La colla de geganters d'Aigua Freda ha estat la protagonista de la Diada de l'11 de setembre en aquesta localitat. L'entitat ha estat homenatjada en l'acte institucional i els seus representants han rebut la bandera catalana i la d'Aigua Freda. Ha estat un dels moments més destacats d'un acte que ha omplert la plaça de l'Ajuntament i en què també ha actuat la colla Cantus Firmus. Flanquejats per Guifel Pilós i la baronesa de Cruïlles, els representants del consistori han estat presents a l'acte, tot i que han intervingut l'alcalde Joan Vila i la regidora Helena Font, aquesta en representació de la resta de grups, llegint el manifest de la Diada. Aquest manifest ha tingut un marcat caràcter polític i Font ha avisat que Catalunya es troba en una cruïlla històrica i els catalans han de decidir quin ha de ser el futur del país. En aquest sentit, la regidora ha destacat el paper dels alcaldes i regidors perquè, segons ha assegurat, coneixen millor que ningú la realitat que es viu als diversos municipis.